tingut altres anys i el que m'atrau una miqueta més és que ho tinc molt a prop de casa, la comoditat, que és una piscina molt petiteta i que per ells és molt còmoda. El problema és que l'aigua està una mica freda. Especialment el que s'ha modificat és l'aforament. Hem passat de 375 persones a 200. S'han reduït els horaris d'obertura. Abans era de 10 del matí a 8 i mitja. Ara és de 10 i mitja del matí a 6 de la tarda. I el dilluns està tancat, el que vol dir que hem reduït més del 50% d'ocupació d'horaris i d'usuaris. S'ha elevat per intentar conviure amb els veïns i que tothom estigui gaudint de l'espai sense generar problemes.